Bé, avui presentem una aplicació que ens permet recrear en 360 graus les muralles d'Alcoi, concretament el portal de Riquer, la torre Navalona i la porta de Cocentaina. Sabem que Alcoi també és coneguda pel seu passat medieval. Evidentment, les festes de morts i cristians han contribuït a aquesta imatge d'Alcoi, a aquesta època medieval de la ciutat d'Alcoi tan important. Però Alcoi com a ciutat, com a vila amurallada que era, amb el seu creixement, va ser absorbida aquesta muralla, i sí que és cert que els últims anys es van recuperar parts d'aquesta muralla i de les entrades d'Alcoi que avui en dia es poden visualitzar, i amb aquesta aplicació que aconseguim és reproduir i que qualsevol turista pugui veure exactament com era aquesta ciutat amurallada, quin era el seu entorn i quina era la seva dimensió, amb una qualitat molt alta i amb un gran realisme, aportant valor així a tots aquells que ens visiten i apostant, com estem fent, per aquest model de turisme intel·ligent. Alcoi sabeu que és destí turístic intel·ligent, i això comporta apostar per projectes que faciliten l'accessibilitat i que permeten, a través de les noves tecnologies, donar a conèixer tots els recursos turístics que té la nostra ciutat, i també un projecte que està dins d'aquest projecte també de Smart City, pel qual Alcoi també és conegut i reconegut. Sí, és una empresa d'Alcoi, i bueno, porta gestant-se realment des de l'any passat, perquè hem tingut que col·laborar també amb el Museu Arqueològic, evidentment, per als continguts. Han estat tots supervisats per el Museu Arqueològic, per la direcció del museu, i finalment també hem incorporat tema d'accessibilitat. Bueno, l'aplicació està en tres idiomes, valencià, castellà i anglès. Hem volgut incorporar també la sinoguia per a les persones sordos i persones que no tinguin accessibilitat en aquest sentit. També hi ha una audioguia, i la idea era, pues, apropar aquest recurs. Al final, la política turística que estem seguint és un poc l'impuls del turisme cultural. Pensem que és un turisme de qualitat, és un segment que aporta valor a la ciutat, i la recuperació del patrimoni històric, en tots els sentits, jo crec que engrandeix aquest patrimoni i aquests recursos que podem, ja no sols la ciutat, beneficiar-se, perquè això és un recurs turístic, però principalment està enfocat també per a nosaltres mateixos, perquè coneguem el nostre passat. Però sí que és cert que aquestes rutes també dinamitzen, o poden ser dinamitzadores d'un sector creixent a nivell turístic que està sorgint en la ciutat, guies, i que poden beneficiar-se també de tots aquests recursos que l'Ajuntament, l'Administració, està posant al seu abast. Muralles medievals d'Alcoi. Està ja en l'App Store, està per a Android i per a Apple, i bueno, a través de la web de turisme també es pot aconseguir en el recurs de coses que visitar. Està la part medieval i ahí està penjada també. Si no poden anar a l'App Store, pues a través de turisme també ho poden fer, i si no, consultant les companyes de turisme ho explicaran. La pròpia aplicació ja t'indica, bueno, a part de la selecció de l'idioma, ja t'indica tots els punts que hi ha. A més, està geolocalitzat, per tant, accedint al punt, si estàs en qualsevol part de la ciutat, a través del Google Maps el porta al punt. En cada un d'aquests punts que ja venen indicats en la app, veureu que hi ha un QR que simplement, a través d'aquesta app, es connecta en el visor i t'obri el que és la visió d'aquest punt en concret. Les coses que al final tu pots gaudir de la destinació per tu mateix, no necessites a ningú. Entonces, no necessites un guia, no necessites grups, pots vindre tu i anar coneixent el territori, el destí. Tenim aquesta ruta i en tenim moltes més. Jo crec que anar agrandint aquesta oferta cultural beneficia i ses escapades de cap de setmana, o i ses, que és el públic que volem atraure, per el que comentem sempre, per estacionalitzar la demanda turística, i que al final Alcoi, com a capitalitat cultural que és, i que recentment ens han reconegut, però que això ens servisca també per a crear aquesta consciència en el turista, de que no som sols les festes de moros i cristians, que Alcoi té molt més, i molt més durant tot l'any.